Molt bona tarda. Avui estem aquí a la sala amb el sisè concert dels que hem organitzat des de Puig. Vam començar el mes de juny, el primer, i avui arribem al febrer, al sisè concert. Aquest mes de febrer és especial perquè tenim dos concerts, el d'avui i el concert que farem el dia 24, que el 24 serà a la sala Doctor Llaveries. El 24 tindrem els Trending Covers, que són l'Anna Ferrer i el seu conjunt de Gironella, l'Anna Ferrer és ex-Gironeto, i la Cristina Soler i el Josep Maria Costa. Per tant, tindrem sis músics a l'escenari de la sala Doctor Llaveries. També serà un gran concert. I el concert d'avui és l'Angelic. L'Angelic ens interpretarà temes propis, lletra i música, i més a més veureu que aquí a l'escenari doncs, ella també farà una sèrie de coses, presentarà doncs, una sèrie d'idees que ella té sobre el món de les nines. Bé, és un concert preciós, espero que us agradi molt i que, bé, que això ha de començar ja. I com començarà això? Jo crec que ha de començar amb un aplaudiment. Un aplaudiment per Angelic. Hola, bona tarda a tots. Moltíssimes gràcies per venir i passar una estona amb mi. Estic molt, molt, molt contenta perquè tinguem aquesta oportunitat de conèixer-nos i de conèixer el meu món. Doncs, si vols, comencem. En primer lloc, us vaig a parlar d'una oració que em vaig inventar. I ho veureu que canto i parlo en diversos idiomes. Parlaré en castellà, en català, en francès i ja. I doncs aquesta oració es diu la oració de l'iceberg. I jo me la imagino esta oració com antes de crear algo. I en mi mundo suena así. Amor en el aire, para mis pulmones alegres. Esperanza en la tierra, donde mío están los rayos de tu sol. Fe en el cielo, donde las nubes dibujan la felicidad. Salud en las montañas, en mi risa, en mis ganas. Paz en la prana brillante, donde sueño e imagino. Calma en mi corazón, que es el motor de mi mundo interior. Compasión en mis entrañas, donde guardo mis recuerdos y mis sueños. Creatividad en mi tiempo para lograr la alquimia perfecta. Perdón en mis huesos para bailar libremente la vida. Colores en mi sangre donde se emocionan los jeroglíficos más bellos. Caricias en mis manos que sabiamente construyen mis relaciones. Luz en mis ojos para ver la realidad que hay más allá. Quizá la que nunca me enseñaron. Ilusión, que es la chispa de la vida. Para ser yo misma y ser tu amiga. Thank you.
pensar. No tinc patrons, cujo el meu destí. Quan vaig començar a crear i crear aquest món de les nines, estava embarassada del meu nen Gael. I només estava dos o tres mesos, però em va donar unes ganes de crear impressionant. I vaig començar a crear i crear les nines i a pintar quadres. Em vaig atrevir a pintar lienzos. I em vaig atrevir també a composar. Em vaig atrevir a tantes coses en ser mare. Ser mare és de ser valenta. I pare també. Doncs el meu art m'ha costat molt d'acceptar, moltíssim. No sé si us passa a vosaltres, però és com que costa acceptar-se. Doncs aquesta cançó es diu així, el meu art, i és potser la forma que tinc d'expressar-vos qui sóc amb aquesta cançó. Un momentet, que m'he de vestir. Aquesta aigua és meva? Sí?
comencem? Jo m'emociono tant que perdo el nord. I és una cosa que em passa sempre. I doncs és una part del meu art que he d'acceptar. I doncs si em perdo, doncs ja em trobaré.
Tingueu paciència, ja arribaré. Aquesta cançó que us cantaré ara és una cançó que vaig fer perquè quan jo estava dintre d'una religió que teníem que seguir unes ordres i seguir unes coses que no em deixaven ser jo mateixa. Tota la meva família es va quedar allà, jo vaig sortir, jo vaig quedar sense família, però sense ningú. Poder sí, la meva mare. Però aquesta cançó està dedicada a la meva família i com l'estimo i com m'estimen a pesar de ser diferents. I que, aunque no em parlin mai, no sé si algun dia em parlaran, doncs jo li vaig fer aquesta cançó amb tot el meu cor. Aquesta cançó està escrita en francès perquè nosaltres venim de Grenoble. Som immigrants i hem acabat... Estem aquí a Catalunya fa uns anys, però les meves arrels són dels Alps francesos. I doncs us cantaré aquesta cançó amb tot el meu sentiment. No sé si l'entendreu perquè està en francès. Si hi ha algú que vol saber què, després ens ho dic, us ho dic. Pas les règles, pas les rutines.
je suis comme ça et je ne changerai pas. Aimez-moi comme ça, comme ça, comme les nuages dans le ciel, comme le automoció, muntar un taller, ho tenien tot clar, i jo mai tenia clar què volia ser, perquè només volia cantar, només volia pintar, cantar, cosir, ja està. I clar, la meva mare, la cançó diu això, la meva mare deia, però Angelic, que no seràs com tot el món, que no tindràs un treball, que no tindràs això, que no tindràs... I clar, doncs, al final diu, estima'm com sóc, així, lliure, d'aquesta manera que diferent. I ara veig, hi ha moltíssima més gent que està fent cas d'aquesta veueta interior i està fent realitat els seus somnis. Però abans no ens deixava pas la societat fer això, d'anar darrere de lo nostre. Hi havia molt poqueta gent que ho feia. I doncs ara, doncs, mira, als quasi 50 anys, doncs vinga, ho faig. Aquesta cançó va dedicada a un amor que vaig perdre. El vaig deixar allò. Gràcies. És difícil deixar algú que t'estimes però que no funciona. Doncs aquesta cançó es diu Lo siento. Dejando tu
Quan tinc por de fer alguna cosa, o de ser jo, doncs m'enfrento com a un llop, sí? Veureu que en aquesta cançó faré coses curioses. Però, més o menys, l'entendreu perquè quasi tot està en català. Sí? Thank you.
ojos, cabellos negros con la ensenya tantes coses, tantes i tantes. Què us vaig a contar? Què us vas explicar? Un plaer estar amb vosaltres. A veure què? Que m'emociona i jo no sé què ve després. Bueno, com sempre faig, canvio l'ordre de tot. Que era preciosa, que es va morir fa 4 anys o així. Era una professora que ens tenia un coro, en Sant Joan del Vallès, i ens ensenyava. Però a més d'ensenyar-nos, ella era com que ens ensenyava educació emocional, a part de cantar. I em va fer tant de bé a totes. Doncs, i li vaig fer una cançó a la meva professora. I un segonet, que la busco. Sí, és veritat. Aquesta pista, bueno, com veureu, els meus músics pues, són invisibles. La música està feta en un estudi i també amb un guitarrista que bueno, és una persona neurodivergent. I aleshores li costa molt sortir de casa. I doncs no el podia treure perquè és molt especial i és meravellós. I és el creador de moltes cançons que heu escoltat, es diu Víctor. I doncs no el podia treure, no el podia portar. I a més, les cançons que he fet amb l'Havana, que són més d'estudi, doncs aquestes són d'estudi, no puc portar música. Suposo que en un temps tindré els meus músics, segurament. I ara mateix, doncs la peculiaritat d'aquesta pista és que és el dia que li vaig cantar aquesta cançó, vam treure el so d'aquesta gravació i era dintre d'un restaurant. Per tant, s'escolta la gent rient, les copes, i rememorarem aquest moment. Si no l'enteneu, doncs traiem la pista i la canto a capella. Però la he de cantar perquè és el record de la meva professora Maria Josep Persson i que la estimo des d'aquí i segur que estarà present per aquí. Igual que el meu pare, quan li he cantat aquesta cançó dels llops. El meu pare tenia el cabell negre i els ulls blaus, i per mi era com... Bueno, coses d'artistes. La
com un mirall. Un petit miracle ple d'emocions. Començo a cantar. Us llegiré el poema que li vaig fer al meu únic amor, quan creia que era l'únic. És que se titula així, Mi único amor. Se desploma ante la luna para no olvidarte nunca, porque yo soy eternamente tuya. Muchas gracias. El amor es muy loco, el amor. És una cançó que vam fer el Víctor i jo, que es diu Vuela. I doncs farem aquesta cançó. Como de mi alma al corazón.
es un fracaso. Me voy a atrever
libre de culpas por ser quien soy. Todo va a estar bien, todo es posible. Ya lo entiendo. El valor hace pequeños los miedos. Y cuando los miedos son pequeños, no hay límites para los sueños. Quiero, puedo, lo deseo. Yo soy fuerza y decisión. Quiero, puedo, lo deseo. Yo soy fuerza y decisión. Quiero, puedo, lo deseo. Yo soy fuerza y decisión. Quiero, puedo, lo deseo. Yo soy fuerza y decisión. Quiero, puedo, lo deseo. Yo soy fuerza y decisión. Quiero, puedo, lo deseo. Yo soy fuerza y decisión. Ahora es el momento. Pues todos sabemos lo que es, ¿no? Pero mi madre... Bueno, como no ha venido... Así vestida es un poco loco, pero... Recuerdos muy bonitos de este... De este traje. De su cumpleaños. Voy a cumplir sueños. Pero primero cantaré el postre. Se paró en el bosque.
Thank you.
Pues acabarem amb la mateixa que hem començat i així li donarem pas poder al musical que l'estic escrivint. Si apareix, perquè ara. No és que no me la sàpiga, és que m'emociono. M'emociono, és el que hi ha. Per la Montse, que ha vingut tard i no ha escoltat aquesta cançó i perquè es pugui fer aquest musical que fa molta il·lusió de la costurera màgica. Imaginant qui seria
L'Angelic pinta, fa quadres, no sé si heu pogut veure la conversa que hem gravat, que fa quadres, a darrere de les imatges apareix la seva obra pictòrica, fa nines, que les nines que fa ella són personalitzades, sí? A més és compositora i cantant, o sigui, no és només una cantant, sinó que podríem dir un artista integral, que composa i a més, doncs, molt bé, ho fa tot molt bé. Em sembla que ens ho hem passat molt bé aquesta estona, li hem d'agrair que hagi vingut avui aquí i, com diem sempre, això és un espectacle amb entrada gratuïta i al final hem deixat dues cassoles de terrissa per qui vulgui fer les seves aportacions. Un aplaudiment per l'Angelic. Moltíssimes gràcies. Doncs bé, hem fet aproximadament una hora de concert, en fem una altra, en voleu una altra? Sí. Doncs vinga, avui ens ha fet totes cançons que són teves, però l'Angelic canta moltíssimes altres coses, té un repertori molt ampli, si mireu la conversa que li vam gravar veureu que l'última de les cançons és el musical Miserables, avui no la cantarà, però realment ella, a part del repertori que ens ha fet avui, té un repertori amplíssim, és una passada. O sigui, no només cançons pròpies, sinó cançons musicals. Musicals com Els Miserables, que és fantàstic. Doncs, a més té una cosa l'Angelic que sempre riu. Sí, és una persona que encomana el somriure, és molt positiva i realment quan vam dir-li que vingués aquí fent els concerts de Telecorreig, de seguida va dir que sí. Bé, us sembla que acabem amb una última cançó? Se porten bé, no parlen. Encara no parlen. Si et sembla bé, faré la cançó que he fet l'última creació, es diu El meu art, que l'he cantat abans. I doncs m'he emocionat tant que m'he perdut. I faré aquesta. A veure els volums, perquè aquesta... Creo que és d'ahir, de la... Hola, és verdad, no sé si... Es que está como hecho para una hora, ¿no? Y eso. Hello, sí, de l'ordinador, sí. Ja ho he vist, que ve de l'ordinador. Vigila. Què tal? Sí. Bueno, abans ha parlat de les persones neurodivergents i jo també sóc una persona neurodivergent perquè sóc
hipersensible. No sé si coneixeu gent molt sensible, però no sensible de dir una paraula que ja s'ofèn, no, això no. Sensible del soroll, sensible de les olors, de tot això. Doncs jo sóc així, és una persona altament sensible i per això puc, puc detectar moltes coses i puc... les coses boniques les sento molt, molt i les coses que no són boniques també. I per això penso que és difícil ser diferent en un món tan com... fan una cosa així genial. No sé si està això. Si no, no podrem fer la cosa. La veritat, sóc un ànim.